els ulls que teniu tot un món per descobrir. I ompliu de vers la terra com s'ompli un camp tirar al cim de l'estiu. Estimeu, estimeu, així cupons que ho vencin tots els sols. I que a les valls més fondes arriba sempre un raig del millor sol. Rieu, rieu, en llavis dels sols i amb els vents. Onegeu llibertats. Quiero ser un actor grande y después tengo un poco de dinero, estudiar una cosa para doctor. Es ser un actor y a trabajar un auxiliar de enfermería o un futbolista. También quiero ser un pintor, un diseñador y cantar. Y de 4 años seguramente voy a estar trabajando de algún sitio y tengo una vida normal, igual de toda la gente. O sea, eso. Viviu, viviu, trobeu els ports, les portes i els portals. Viviu i feu... Quiero trabajar, tengo una casa, ya está. Solo vivir y ayudar a la familia. No quiero más, ni coche ni nada, solo vivir y ya está. Èxit és molt relatiu. Quin és l'èxit d'una persona immigrada a Europa? És molt relatiu. Poques persones tenen èxit. Bueno, acabes visquent la vida de l'immigrant a Europa, treballant, generant i vinculant la teva vida amb la feina. Yo quiero solo un futuro bueno y la gente puede ayudarme y ya está. Porque la calle es difícil. Y yo solo no puedo buscar por eso. Y no hay alguien, no pasa nada. Jo no parlaria d'èxit, però parlaria de tirar endavant, de sortir-se'n. Sense papers o amb papers és important tenir els papers, però sense papers també es viu. O sigui, que els papers és una història administrativa que acabaràs aconseguint, després d'un temps o altre acabaràs aconseguint. Però el més important és poder viure o sobreviure durant el temps que estàs perseguint aquest objectiu per poder tirar endavant. Jo crec que és un error dir-los que sense papers o fomentar aquest discurs de que sense papers no pots fer res. Viviu, viviu, trobeu els ports, les portes i els portals. Viviu i feu camí, tingueu l'anell d'anhelar l'endemà. Mi sueño es ir a Londres, es el sueño que he tenido de siempre y ayudar a la gente, porque hay mucha gente que necesita ayuda y cambiar la idea un poco de las personas que piensan más y pues sí que estar con mi familia y ya está. El meu objectiu és un actor, també un monitor de lleure per ajudar els nens petits. També ajudar els joves petits, com els gent ajudant-me, jo vull també ajudar els joves també. I canviem la imatge que tenim ara en aquest país, aquesta imatge de racisme i dels immigrants venint aquí per a robar, per a fer altres coses. Això no és correcte.
Bueno, Girona como ciudad me gusta mucho, con la tranquilidad que hay y todo. Me gusta seguir mi objetivo aquí porque quiero estudiar. Voy a empezar a estudiar un curso de peluquería. A ver con el tiempo que va a passar. L'estat espanyol és un lloc adequat per complir objectius. Sí, partint de que venim d'estats on la perspectiva és nul·la, doncs sí. Home, complir objectius i lluitar per millorar-los, sempre. Clar, quan compleixes un objectiu sempre tens els papers, tens un estatus social bastant normalet, que pots aspirar a això, doncs sempre aspires a més i t'acabes apuntant a una lluita o a una altra per millorar-ho, perquè ja ho fas teu, ja és teu això, llavors ja ara, si emigrem és sempre per millorar. I l'estat espanyol, com podia dir l'estat espanyol, com ho dia Bèlgica, Holanda, França, Alemanya, Grècia, Turquia... És que qualsevol seria... Clar, quan vas d'un lloc a l'altre, normalment sempre és millor, en principi. Encara no sigui que has perdut el nord i hagis anat cap al sud. Però normalment sempre és positiu. I és un bon lloc, i Catalunya més. I Girona més. De Marruecos aquí para buscar un sitio bueno para poder trabajar, puedo encontrar mis cosas. Si le cuento aquí, voy a quedar aquí. Si le cuento en otro sitio, voy a ir a sin pensar en nada. Porque aquí no tengo mi familia, mi padre o mi madre o sabes de alguna familia. Yo soy solo aquí. Donde le cuento dónde voy a vivir, dónde sitio voy a ir directamente, ¿sabes? El fet de que tots parlin d'ajudar la família com a un dels objectius de la seva vida, jo crec que és un dels objectius de totes les persones que acabem migrant. Acabem fent aquest trajecte en principi, per nosaltres mateixos, però per la família també. Què significa això? Significa que no perds mai el vincle amb la teva família. Segon, moltes vegades ets el projecte de futur de la família, o sigui, és una inversió que la família fa en el que és aquella família, en plan, una persona anirà, se'n sortirà, treballarà, poder no enviarà diners mai, però ja no és una càrrega més. No, me gustaría trabajar para ayudar a la familia. Claro. Yo pienso, quiero trabajar. Me gusta mucho la peluquería estética y camarera también. Quiero trabajar a la camarera del PIS, del hotel. Y quiero también estudiar. Y bajar a Marruecos, mirar a mi familia. Y ya está. Imagina't un pare i una mare deixant a un menor marxar a un lloc on no té ningú, però amb la seguretat de que estarà bé. Això és una inversió brutal, en confiar cegament en algú que ni ho saps ni has tocat.